Bon dia, Xavi, des de l'estadi de Somos. Vicente Moreno viu les darreres hores com a entrenador del Reial Mallorca. Només falten els darrers detalls perquè s'oficialitzi l'arribada de Moreno a l'Espanyol. Fons del Reial Club Esportiu Mallorca diuen que l'acord és molt proper amb l'Espanyol, un acord que seria a tres bandes. No s'arribaria al milió d'euros de la clàusula de rescissió, però recapitulem perquè Vicente Moreno ha estat avui de matí a l'estadi de Somos i després de reunir-se amb la direcció esportiva, una reunió que sembla que no ha estat tot lo satisfactòria per als interessos del tècnic del Reial Mallorca, ha sortit i ha atès un equip d'IB3 Ràdio i literalment li ha dit als companys de Beta Ràdio que no descartava entrenar dilluns amb el Reial Mallorca. Però, com dèiem, la informació que tenim i Beta Televisió és ben diferent. Tant el Mallorca com l'Espanyol, com fins i tot l'entorn de l'entrenador, donen l'acord per molt proper. Fins i tot l'Espanyol diu que avui mateix es coneixerà el nom del seu entrenador i, de fet, fan comptes presentar demà mateix el nou entrenador. Per tant, el serial de Vicente Moreno, que s'allarga ja més de 15 dies, arriba al seu final i és molt probable que en les properes hores es conegui ja de manera oficial la sortida de Vicente Moreno del Reial Mallorca.